Hola, em dic Chinchilla, que són el Biel i Elsa. Vale, anem a buscar. Oh! Que oscur que està, Biel. Que mira fosc que està. Oi, oi, mira, hi ha un ratpenat, hi ha un ratpenat. M'he assustat. M'ha sentit amb saliva. S'ha anat! Anem a buscar unes coses. Mira, em sembla lliure. Compte! Hi ha un peix! Hi ha un peix! Espera, anem a pujar. Estic pujant. Vale, vale, vale. Vale, a veure. Biel, puja. Ràpid, puja. Puja. Espera. Ai, hi ha una bomba! A veure. Vaig a pujar això. M'he caigut. Anem a explorar, vinga. Sí, que guai és aquest lloc. Anem a... Compte. Tenim que deixar-ho. No, s'ha tancat. Ràpid, Biel. Ha pegat rebaixat. Vale. D'acord, anem a buscar. Espera, a veure... Ai, hi ha un làser. S'ha tancat. No, per favor. Aguants el jovi. Tenim que sortir. Ai, ja està. Vinga. Hi ha una càmera. Ai, una càmera. Hi ha una càmera. Vinga, ràpid. Un coet? Que estrany. Ja. Ui, és una cosa molt estranya. Què és això? Un coet. Oh, un coet. Com mola. A veure... A veure si podem volar. Oh, s'ha tancat. S'ha tancat, ràpid. Compte, potser hi ha algú, eh? Anem a baixar, vinga. Que tinc por, eh? Que si hi ha un assassí ahir... Elsa, tens un paracaigues? Sí. Un paracaigues. Com vols? Yeah. Com mola, nen. Vinga. Vale, jo he baixat. Jo m'he caigut. Vinga, anem. Que guai, que guai. Compte. Ai, que m'he caigut. Jo no m'he caigut, menys mal. Compte, la pressió es regula. Tinc molta por. Tinc molta por. Anem a casa. Tinc por. Què és això? A la pantalla! Hi ha un problema, ràpid! Ràpid, que va explotar la...